Adiu! Adiu, nines i nins! Adiu, mares i pares! Adiu, mestres! Us porti aquí l'embarbussament número 6. Més també, ho he de dir, el més difícil. Esteu a punt perquè hem descobert ple d'embarbussaments, hem practicat ple d'embarbussaments i ara estem a punt per aquest. Doncs, ens concentrem! Obrim les orelles, orelles d'elefant! Ens posicionem bé i comencem a poc. Una gallina, xica, tica, mica, cama curta i ballareca, va tenir 6 fills, xics, tics, mics, cama curts i ballarics. Si la gallina no hagués estat xica, tica, mica, cama curta i ballareca, els 6 fills no haguessin estat xics, tics, mics, cama curts i ballarics. A poc, un altre cop. Una gallina, xica, tica, mica, cama curta i ballarica, va tenir 6 fills, xics, tics, mics, cama curts i ballarics. Si la gallina no hagués estat xica, tica, mica, cama curta i ballarica, els seus 6 fills no haguessin estat xics, tics, mics, cama curts i ballarics. I ara sí que estem a punt. Doncs ens preparem perquè ho hem de dir el més ràpid possible. 1, 2 i 3. Una gallina xica, tica, mica, cama curta i ballarica va tenir 6 fills, xics, tics, mics, cama curta i ballarics. La gallina no hagués estat xica, tica, mica, cama curta i ballarica. Els 6 fills no haguessin estat xics, tics, mics, cama curta i ballarics. Ara us toca a vosaltres. I sé que en seu tots capaços. Ens concentrem i fem el darrer embarbussament. Jo us faig un putú molt gros. Us dic adiu, Feliu, i nos veiem a la propera per un altre repte. Adiu!